Desenes d'incendis forestals encara cremen la multitud de boscos, sobretot a l'estat de Califòrnia. Les imatges mostren la voracitat de les flames que arrasen i ho destrossen tot. Fins i tot van més enllà de les carreteres per cremar més vegetació. L'activitat dels bombers és incessant, sobretot al comtat de Butte, on els focs no donen treva. El foc continua cremant. En tenim una extensió a l'altre cantó de la carretera, que és el que no volíem, però ens salva que ara mateix aquesta capa de fum fa que el foc no revifi. A Califòrnia, milers de bombers lluiten per controlar la vintena d'incendis que cremen. L'aire fresc i humit d'aquests dies ha permès que els equips puguin contenir la major part de les flames, però encara queda molta feina. En aquesta zona, al nord de l'estat, al Bosc Nacional de Mendocino, n'han controlat tan sols un 24%. Aquí, el passat 17 d'agost, un llamp va generar l'incendi que des de llavors ha cremat més de 190.000 hectàrees a la zona i arrasa tota la costa oest del país. A més de boscos, cremen petits pobles, cases, infraestructures, vehicles i parcs infantils de Califòrnia, Oregon i Washington.